Tot va passar quan un dia les meves amigues em van regalar unes entrades per anar a l'escape room de Halloween. Era el regal que esperava. Ara hi som. No ens podem fer enrere. Som a punt d'entrar. El personatge de la porta ens demana les entrades. El seu somriure ens fa una miqueta de por. Un mag ens explica com escapar de l'escape room. Ens donen pistes de com trobar la primera prova. Ens demana de construir un puzzle. La solució era el seu darrere. 7 dies. Primera prova i primer número. Una llanterna. Està al costat d'un paper groc. No sabem ben bé què hem de fer. La segona prova. Que bé. I unes claus. Unes claus? Sabem la segona pregunta. Quantes pells té un os polar? Estem perdudes. No hi ha massa llum. Quan de sobte un dit vermell a la paret sembla que aguanta alguna cosa. Quants cops hi ha a la Torre de Londres? 106 cops. Ara tenim clar que les claus són per obrir el candau on hi ha la prova 4. Quin és el número que té més likes? Uf, i com ho podem saber? I si ho preguntem als esperits? No ens donen cap resposta. Ho provem amb les cartes del tarot. Ens diuen que no poden saber-ho, tampoc hi ha sort. Què podem fer? Qui ens pot ajudar? Les matemàtiques. Tenim l'enquesta a punt. Hem preguntat a totes les classes de primària, des de primer A fins a 6è B, si ens ajudaran a guanyar l'escape room. Necessitem saber quin és el número que més agrada. Hem preguntat a les classes d'educació primària quin és el número que més els ha agradat i el resultat de la nostra investigació ha estat... El 20% de les persones preguntades han escollit el número 7. La resposta de l'última prova és 7. 7.267. El rellotge es para. Hem guanyat. I tu, quin número prefereixes? Quin és el número que té més likes? Saber-ho no ho sabem del tot, però el que sí sabem és que tothom té un número preferit. I el